17. You, 11. En aquesta classe no fan matemàtiques convencionals. La matèria s'ensenya en anglès i a més tant els alumnes com el professor segueixen un mètode innovador, el Jump Math. Of the rectangle in centimeters. Find the area. Aquest sistema no canvia el contingut de l'assignatura, però sí que es treballa cada concepte amb més detall perquè els alumnes els assimilin i també fomenta la participació per fer les classes més interactives. Very good. 10 square centimeters. I la dificultat es va ampliant a mesura que es va avançant. És més fàcil doncs, arribar a l'aprenentatge de la matemàtica, val? Perquè és, dir-ho en paraules angleses, step by step, no? Pas a pas. Potser d'una manera molt més sistemàtica que no com ho plantegen els actuals llibres de matemàtiques. Stay around this. I després d'aprendre la teoria, toca posar-la en pràctica. A través del Jump Math, els alumnes també poden veure i viure les matemàtiques aplicades a la vida real. Aquest mètode, creat a Canadà, es va començar a implementar a Barcelona durant el curs passat, en alguns centres en català, mentre que en d'altres ho fan en anglès. A l'Escola Pràctiques de Sants, per exemple, el compaginen amb el mètode més tradicional. Ens ha explicat les àrees dels quadrats, rectangles, bueno, dels rectangles, ja hem mesurat aquest passadís, i llavors ho hem posat en comú. M'agrada més treballar amb objectes que amb el llibre i allà copiant com fem amb la classe. Que són molt més interactives per jugar, agafar coses, veure-ho tu, no tenir que llegir-lo un llibre. Un sistema que vol fer els conceptes matemàtics més fàcils i entenedors per aconseguir una màxima motivació en aquesta assignatura.